El seu nom s'assembla molt al soroll que fa. Vale.
quadrat, llavors és el que tenim de ficar sopa. Què hi ha aquí? Veus, el quadrat és el de sota. Sopa? El de sota. A veure, què m'has de mesurar? Aigua, oli de girassol, colorant, i ara li posem pastilla farbassona. A veure què és el que passa. El que volem aconseguir és fer una làmpara de lava. A veure... Ja està pujant, ho veieu que està pujant? Ho veieu? Sí.